Jo sóc el Pep Gómez, el Moluco, i vinc de Tarragona i tinc família doncs, a Castella i així, i he portat un plat que se'n diu el canibalismo existe, perquè sempre que menjo cerdo, que m'encanta, me'n recordo i la seva anatomia és molt semblant a la humana, i llavors penso, és com menjar-me a mi prima. I llavors se'n diu el canibalismo existe, però són unos sencillos torrendos. Vaig al carnicero del Spar, que és el Kiko, que és molt maco, i li dic, prepárame un poquito de cerdito para hacer torrendos. I llavors agafa un tros especial que és d'aquesta part de mi prima, i llavors la talla a bocinets petits, i llavors jo, com que estava fent altres coses, ho he deixat a foc molt lent a la paella, amb molt poc d'oli, perquè redueix i va generant una manteca. Ja sabeu del que parlo, los primos. I després ho deixo fins que agafa una mica de coloret i redueix. Una mica de sal, una mica de pebre. Per què he portat aquest plat? Perquè la meva dona volia fer huevos rellenos de mayonesa i atún, però m'ha semblat que era un plat una mica... Bueno, no ho veiem. I jo he fet aquest. Bueno, per contradir la dona. No, mentira, que no em sentit.